La campanya se centrava en que els governs han de ser transparents i responsables amb els seus ciutadans i els bancs han de ser transparents i responsables amb els seus clients, dues coses que semblarien òbvies perquè el primer cas són els nostres gestors dels nostres diners i és com si anessis amb una gestoria i encarreguessis que portis els comptes i quan li demanessis comptes digués no t'ho puc explicar, o sigui, jo que t'he contractat i et pago, no? Llavors, per què? Perquè l'economia real productiva està orientada a aconseguir la cobertura universal de les necessitats humanes bàsiques de totes les persones. Això semblaria que és el propi de l'economia, però estem tan lluny. I les finances, per tant, el sistema monetari i financer han d'estar al servei de l'economia real i no a l'inrevés, com és el que estem vivint. Hem de passar d'una societat de la informació, que és el que ens venen, a una societat de la transparència, que està basada bàsicament en una bona informació, però que requereix una transformació de moltes de les estructures perquè sigui una informació responsabilitzadora. El dilema no està sols entre el pes del públic o el privat, o de l'estat o del mercat, que és on ens mantenen sempre, sinó entre transparència responsable o opacitat sospitosa. Vull dir que més enllà dels règims polítics i econòmics que hem viscut al segle XX, el tema de la transparència continua sent absent, es digui capitalista, democràcia, socialista, comunista o el que vulguis, diguem, no? És un tema com que sempre s'ha mantingut el poble fora del coneixement de què fan aquells que els representen, sigui en una democràcia popular o en una democràcia representativa. D'on surten els diners d'injecció de recursos al sistema financer i a qui beneficien i quin cost tenen, diguem, no? Perquè això sempre ha estat un misteri. És a dir, no hi ha crèdit, el Banc Central no té res, el Banc Central Europeu, i de cop i de volta 700.000 milions apareixen així. Bueno, aquests diners algú els ha estalviat, s'han creat, què passa? No? Si ens enganya, no sabem res, no? Cal un control de baix a dalt i que avui és possible gràcies a convertir la societat de la informació en una societat de transparència i en concret, això eren els plantejaments generals, en concret què volíem? Evitar que els governs i els bancs facin el que els sembla amb els nostres diners i evitar que des de la ciutadania ho consentim amb la nostra passivitat, que de fet és el que ens passa. Que els governs i els bancs publiquin per internet una declaració jurada dels ingressos que reben anualment provinents dels interessos del deute extern dels països del sud i els ingressos acumulats els últims 20 anys. És allò que es diu que per cada euro que del nord s'envia al sud en cooperació n'hi ha 5 o 6 o 7 o 8 que tornen en concepte de deute dels interessos dels préstecs que s'han fet i per tant això estructuralment les relacions nord-sud sempre van a favor del nord i són un sistema d'explotació, o sigui, els mantenim vius per continuar cobrant. En concret ens vam plantejar una cosa una mica agosarada, que era declarar-nos no sols objectors fiscals, que això ja es fa sobre, per exemple, les despeses militars, sinó que ens vam inventar una fórmula que és penyora fiscal. Una penyora sabem el que és una prenda, no? És a dir, jo el que hauria de pagar aquell any d'Hisenda, suposant que hagi de pagar, doncs una part d'aquests diners, el que cadascú considera, en comptes de pagar-ho, com ara fan els de la insubmissió fiscal pel tema nacional català, ho vam posar en banca ètica, vam dir, mentre vostès no em contestin aquestes dues preguntes, d'on surten aquests diners, a qui beneficien i quan es cobraran i a quin interès i quan s'està xuclant als països del sud, jo la part no em fio de vostès i no els hi pago els meus diners, no? Això era la primera decisió, que ara veurem les conseqüències. La segona era votar només els partits que apliquin transparència, que n'hi costa una mica de trobar, i tercer, retirar els dipòsits d'aquells bancs que no hagin publicat les declaracions jurades d'ingressos i no hagin declarat que no operen en paradisos fiscals i òbviament transferir els nostres dipòsits a aquelles entitats amb gestió ètica o el que sigui. Vam aconseguir 300 i pico de signatures en un moment on això encara no estava de moda, diguem, no, perquè just estàvem sota la patacada i el resultat és que a la campanya aquesta de la penyora fiscal 4 persones, entre elles 2 en aquesta taula, doncs una part del que havíem de pagar doncs vam posar a Triodos o a Fiare o allà on sigui i 2 més que no estan aquí. Ha passat tot aquest temps i ara just fa cosa de 2 mesos el Feliu, no sabem per què, li ha tocat amb ell i estan ja buscant les pessigolles i posant recàrrecs i multes i interposant totes aquestes històries així. Si després voleu en el grup
en podem parlar perquè crec que val la pena. Per tant, aquesta és una campanya que va començar, que la idea és no cooperar amb l'opacitat ni amb la corrupció, aquesta riquesa i poder en mans d'una elit mundial. Podeu trobar tota la informació del que va ser a transparents.org, i està parada per falta d'energia, o sigui, després d'això van sortir més coses i allà va quedar parat, però vull dir que es pot ressuscitar en qualsevol moment, i sobretot perquè ara mateix, avui els d'Hisenda, no, ahir li deien al Feliu que ells no, sobre el tema polític no poden opinar, que ells han d'aplicar les sancions corresponents, els interessos, i està, que en tot cas que es presenti alguna cosa al Parlament o al govern, no sé què, no? Per tant, qui tingui interès en ressuscitar aquesta història, tenim de nou la declaració de la renda en marxa, però sempre és una oportunitat de reenganxar-se, perquè les preguntes aquelles ho vam enviar a tots els bancs, al Banc d'Espanya, al govern, i només van contestar 2 o 3 tirant pilotes fora.